amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I ara sí, un divendres més tenim els nostres dos xics de l'Havana Comèdia, Termi i Adrián. Benvinguts, com esteu? Bona tarda. Bona tarda, molt bé. Molt bé. Sí, sí. Dic los nostres dos perquè Pablo mos ha tornat a fer una Nuevamente. mica de campana. Bueno, són coses que passen, A veure, aquí han fet molta broma sempre, que si Pablo... Bueno, han fet molta broma, perquè si Pablo està... S'ha cosificat a Pablo, a vegades, aquí Sí, també. merecidamente, la coses, verdad. i bueno, ha decidit no vindre avui tampoc, i bueno, no passa res. Ha decidido tener un trabajo de verdad y dejarnos... Això és veritat. No, anem. Bueno, Pablo està esquiant. Está esquiando, hay que decirlo. Per un todo. tema de feina, Bueno. però està esquiant. Eso ha dicho, también te digo, igual. Bueno, és per un tema de feina, però està esquiant. Sí. En horizontal també esquia bastant, però és un altre tema, és un altre tema. Això ja... Sí, no, No lo he entendido, ¿eso qué no es? es parlarà, no es parlarà aquí. Tu quin moviment fas esquiant? Pues ara fes Yo en horizontal. en vertical. Ah, Vale? no. Ai, mare meva. Molt rei. Exacte. Què més? Adrián, Això mateix. Adrián, Què? què tal? Pues bé, aquí estem. Has Com va? He vingut en Rodalies, ¿eh? ja ho hem notat. Ojo, ¿eh? Un poc més i no arribes, Es que esto va a ser un ejercicio de hipocresía hoy porque voy a criticar Rudalies habiendo llegado yo tarde sin ser culpa de Rudalies porque he venido en coche, en realidad. Esto va a ser un ejercicio de hipocresía No, però tremendo. està bé. Lo que traigo hoy es una especie de... No lo he hecho nunca aquí, pero es una especie de roast sobre Rudalies. No sé si estáis Vale. familiarizados con el tema roast, que es esto como de hacer chistes faltosos sobre algo. El roast és un gènere de comèdia on en un ring o en un escenari s'enfronten dos còmics dient-se... O sigui, tots els xistes són en... Uau, com una batalla Sí, de gallos. sí, és una però batalla de en- gallos, en exacte. humor. Esto va a ser lo mismo, pero sin que nadie me conteste porque, por suerte, Renfe... perquè el servei d'atenció al client de Renfe no el servicio funciona. ha caído y me he quedado solo. Que normalmente dicen que está la frase esta famosa de solo rosteas aquí en Amas o algo así, ¿no? Sí, Algo así, pues voy a hacer una excepción hoy. los que se pelean se desean de tota la Exacto. vida, no? No, Renfe en el fondo nos gusta, yo creo que nos gusta Sí. un poquito, ¿no, Renfe? Sí, Sí. mos agrada que mos faci fetar, que mos Sí. prengui el temps de la nostra vida, que pugi les tarifes, que mos tragui trens, però nosaltres continuem en Renfe. És com un amor tòxic. Bueno, Bueno. me fa gràcia perquè continuem en Renfe. És que no tenim cap altre tren. O sigui, Sí, si vols també. agafar un tren, No, claro. és Renfe. És que n'hi ha diversos, no? Tens diverses opcions, com la de telefonia. No. És que... Hostia. Es lo que hay. Pero Renfe va mal. No sé si hay alguien que nos esté escuchando que no lo sepa, pero Renfe no funciona bien. No? Hace años. Yo, de hecho, o sea, jamás pensé, porque yo he estado cogiendo estos días varios trenes de Renfe y jamás pensé que envidiaría a los pasajeros de los trenes a Auschwitz. Claro, al menos ellos sí que llegan puntuales. Hostia, es que durante estos Sí, días... pero el final del trayecto es un poquito más heavy, ¿eh? Claro, Sí. es billete de ida y de vuelta, pues si No. tienes suerte, pues, No. pues quizá sí o quizá no. Pero va muy mal el servicio. De hecho, durante estos días el trayecto Barcelona-Tarragona duraba más que el que hacía Salvadorilla para ir de la cama del hospital al lavabo. El sistema ha caído tantas veces que en vez de Rudalías de Renfe ya lo llaman Rudalías Juan Carlos I. Que también os digo, nos reímos mucho de él, nos reímos mucho de Juan Carlos, pero probablemente sus prótesis de cadera están mejor soldadas que nuestras vías. Efectivament. Sí. Bueno, se paga a €1 per euro apostat que quan m'acabe tot això, la disculpa de Renfe serà lo siento mucho, me he equivocado Por megafonía de y repente. volverá a ocurrir. O sigui, i no passarà res, saps? O sigui, Exacto. s'ha tornat a imitar a Juan Hòstia, Carlos aquí, ojalà, Segona vegada ojalà. que s'ha imitat a Juan Sí, Carlos sí, en sí, esta sí. secció, Se imita bastante bien, ¿eh? Massa vegades ja pel meu gust. Ay. No funciona No. bien Renfe. Pero por suerte, Renfe ha estado habilitando servicios más fiables como aviones para los que viajaban el AVE o el tren de la ¿Eh? bruja de mi pueblo para los de Rudalías. Que te daban un viaje gratis y le robabas la escoba a la bruja. ¿Os acordáis de eso, no? Sí. Sí. Encara es fa. Sí, que yo pensaba, a lo mejor es lo que intentaron en Tortosa. Però ja no et peguen No? en una escombra com abans. Sí, bueno, Bueno, intenten te així, toquen fan una... és un sí, globo. No, i en una granereta també, però no et peguen fort. ¿Estás diciendo que la cultura woke ha llegado al tren de la bruja? Sí, y te tiren espuma y bombolletes. Ai, sí, això sí. Sí, hombre, sí, claro, pues sí que ha llegado, sí. Sí. Que a lo mejor esto de robar la escoba es lo que intentaron en Tortosa con la catenaria, ¿no? Hace poco, a ver si... Sí, Ah, pot mira. ser. Mira,
Catenària. Ja saps que Catenària és un d'estos noms que al meu cap sonen diferent. A ver, alguna canción o alguna película. No, Catenària és un nom perfecte per a una mare de Déu d'aquí, la mare de Déu de la Mare de Déu de la Catenària. Catenària. Sí que és Les veritat. festes de la Catenària. Quedaria bé. O també, Era guai, o, això. també, o també una malaltia de transmissió sexual que t'has portat de Cuba. Ui. He tornat, hòstia, he pillat la Catenària. Bueno, eso cuando entre Estados Unidos ahí va a cambiar la cosa. I tant. Ahí No, ja, Entre el fentanilo. Claro. Nos hemos vuelto al tema. Veus? Ja ha dit fentanilo en seguida. Està dins del mood de la secció ja, Núria. Què tenim més? A ver, ¿qué tenéis més? El teu ordenador és com Rodalies? ¿Se t'ha apagat l'ordenador, potser? Sí. El ordenador ha fallado. El ordenador ha fallado, no pasa nada porque lo tengo todo aquí dentro. Menos mal. Esto no es cierto, igual toca hablar de cualquier cosa. ¿Qué ha pasado? Madre mía, ha caído. Sí, ha caído el ordenador de Joder, Adrián. Vale, pues fem una pausa i Injo. torna-ho a arrencar i reprendrem. Injo Adif. Sí, hacemos un silencio para que luego se pueda cortar, ¿no? Sí. No, que no passa res, que es pot parar això. Seguimos. ¿Ya? Venga, vamos. Vale, ha sido tanto el caos generado que en algunas estaciones incluso desaparecían trenes de los paneles informativos. Ah? Sí, que más que trenes parecían adolescentes de la isla de Epstein. Arsa! Avui està regalat. De hecho, si las adolescentes en vez de en el Lolita Express hubiesen viajado en Rudalies, ahora nadie podría acusar a Donald Trump de pedófilo. De gerontófilo, quizá. Clar, perquè arribarien ja velles, ja. Ahí está, este era Claro, fino, claro. pero veo Sí, que sí, mi sí. compañero... Claro. Veo que mi compañero lo ha cogido. Bueno, sí, no, jo els estudis els vaig fer a Renfe. O sigui, jo estudiava el que em costava anar a Tarragona i tornar. Hostia, ¿Por lo qué? de la lista esta de Epstein, si Eh. algo deja claro de nuevo, es que hay que comerse a los ricos. Exacte. Metafóricamente hablando, no como ellos con los bebés, por otra parte. Hay que comerse a los ricos. Este mensaje hay que decirlo siempre. Sí. ¿Tú qué tienes? Això... Yo ya había acabado con lo que tenía, literalmente. No, jo l'altre dia pensava en Renfe, o sigui, en les Rodalies van per R i número. Sí. No? R1, R2, Sí. hasta, i nosaltres som la 16. Que R2, D2, hay una No, línea. sí. que funciona. Un chiste friki para uno que meto. Sí. Va igual de ràpida, pràcticament, que R2D2. Correcto. Però vull dir que nosaltres som la 16, que crec que és l'última. Está la 15, 14 es- cree que no ya, y está la 16. Claro. Sí. Perquè la R és de Rodalies i el número és los anys llum que viatges. Claro. ¿Vale? Hostia, las R16 son l'última. Claro, al final la R és quasi com de radi. Jo crec que van anar fent línies i van dir este és 15, este és 13, este és 12. No sé per què està la R2 i la R2 Sud. La R2 Sud, sí. Dius, No ho sé. Dius, pues posa el 3, Però- posa 3, o posa 4, o posa 5. Quina merda és esta? Però bueno, Yo, La mentalitat de Esperem. Renfe. Sí, I la Adif. verdad, ya digo. en fin. Bueno, que està clar que l'únic transport, en teoria, democràtic d'este país, que seria el tren, Rudalies, òbviament, és el primer que ha caigut i no hi havia solució. O sigui, claro. Por lo que sea, i que com ha passat a Catalunya, cada vegada que han dit farem una cosa i ho tenim planejat, no hi havia plan detrás. com a l'1 d'octubre, vull dir. pero dinero para el AVE sí que hay. Sí, claro, reivindicarlo, claro, però perquè és de Florentino, Este segurament. No? Florentino lo tiene todo últimamente. Sí. Menos buenos resultados deportivos. Sí, bueno, i potser mèdics tampoc, Pues, oh, que estan dient por ahí que el señor Floren igual... no está bien. Señor Igual- Florentino, está a punto de caer. Ay, como pues el mira, sistema. como el rey emérito, Como que el rey también emérito, está ahí. Pues podrien fer PAC. Sí, yo creo que tiene más poder Florentino que el propio rey. Bueno, actualmente, claro. Podrien fer PAC i morir-se els dos. Hostia, Ah. buen mensaje Faríem desde la festa, serie. faria un... No, Buah. ja no festa, Buah. no festa tal, sinó hi hauria això de dies de dol i no el crec. país separaria. Ara mateix no crec. I... Jo, igual que es fa a les dictadures aquestes que en teoria salva als Estats Units, tipo Saddam Hussein i tal, que van i derroquen estàtues, jo Ah, crec, sí, jo crec sí, que hauríem sí, d'anar sí, a cremar sí. el Bernabéu quan mori Florentino. Hostia, buena idea, ¿eh? Yo me apunto. I no sé, i aves també, pues cremar aves i totes les coses d'ACS, cremar-les. Hay que Si hem quemar de toda España començar a cremar prácticamente. tot el que porta la marca Florentino. Vaig Tenim sentir molta fa faena. molts anys algú que dia, no recordo qui va ser, perquè va ser als inicis de Twitter i tal, que dia que los trofeus de la Copa del Rei eren horrorcruxes del rei Juan Carlos. És a dir, que hi havia part de la seva Hòstia. la vida de Juan Carlos estava lligada als trofeus de la Copa del Rei.
No me sorprende, la verdad. I que si els destruïes tots, acabaves en ell, com Voldemort. I les relíquies de la muerte. Esta sí que la he visto, ¿ves? I em va fer molta gràcia. Esta por lo que sea... Em va fer molta gràcia. Hostia, tú estás bien de salud, ¿no? No, A ver sí, si- estic fatal. Vale. Jo estic fatal. Bueno, com Bueno, tota la bueno, població a hores Jo he estat, d'ara, més he o estat una menys. setmana en bronquitis, Hòstia. drogant-me moltíssim i encara arrastro seqüeles. Bueno, parlant de seqüeles i coses que Què nos traes? s'allarguen en el temps. Estic mirant una sèrie d'abogats. I... Ui, Què passa en les sèries? Vosaltres quin tipus de sèries vos agraden? Hi ha alguna temàtica en concret, tipus pues, de metges o d'investigadors, perquè al final totes tenen una temàtica així una mica... Fa molt que no miro sèries, però així de metges, policíaques, d'investigacions... Vull dir, perquè de metges n'hi ha molts. House... House era brutal. Després, Scraps, que és comèdia, però és de N'hi metges. havia una que es deia Lied to Me, Miénteme. Sí, Lie to Me. M'encantava. Sí, el mentalista és la part esta d'investigadors i tal. Vull dir, que totes tenen... Estan les de bombers, també estan les de policia... Les de... Bones. Bones són... Molt bé. Los vigilantes de la playa. Desinteressant. Pues, bueno, Huesos. jo m'he posat a mirar una sèrie d'abogats, que ara feia molt de temps que no en veia cap, perquè vaig veure en el seu dia The Good Wife, The Good Fight, també n'havia vist alguna altra, que ara no això, però estic mirant The Lincoln Lawyer, el abogado del Lincoln. Vale? El Lincoln és un cotxe, és un cotxe americà, el Lincoln és una marca americana de cotxes. Pues, bueno, i em vaig posar, i clar, estic posat en el tema d'això. Clar, les sèries d'abogats són brutals, el tema de estos judicis de no, trac una prova sorpresa, senyoria, me quejo, no sé què, torno, no, perquè quiero demostrar una cosa, Claro. però no me trague, no m'emprenya més, i si no, deixaré... Clar, aquestes coses no passen. No pasa en la vida real. No passen. Pues, claro, los de metges, los de bomberos, vulgues que no, se viuen situacions més crítiques que no uns abogats. Vull dir, són les sèries potser més unflades a nivell de drama i d'això. Per tant, avui pues, no sóc tan termi, sinó sóc una mica més Alberto Lamote de Grinyón i Associats, vale? Bufet d'abogats. I també perquè, però dins del tema de les lleis, o sigui, vull parlar de lleis, però parlem una miqueta d'unes lleis que si s'haguessin d'aplicar potser ens portarien a un estat menys legal. Potser podria haver problemes. És que són lleis que es van aprovar fa molts anys, però que no s'han derogat i segueixen vigents. Uau. Però estan completament desfasades. Claro. A veure, Vale, això, llavors, això... Començo per una de França, per exemple. És il·legal posar-li de nom Napoleó a un tocino. Vale? Bueno. Dius, jo el problema no sent està. No, la verdad que Perquè no. al final estem parlant d'un senyor que estava una mica sonat. Sí. Vale? Però anem a... Este era un exemple que tenia de França. Anirem a unes quantes de Regne Unit i després m'anirem als Estats Units, que és on està la merda bona. Está lo bueno. Vale? A veure, va. Vamos. Als Estats Units, si apareix una balena morta a les costes britàniques, lo cap pertany al rei. És per al rei. No el pot agafar ningú més. En canvi, la cua és per a la reina per si necessita els ossos per a fer-se un corsé. Calla. Hòstia. Sí. Però és que no estem fent broma, o sigui, No, això són lleis això, reals això no ha que sortit estan... del meu cap pervers. Això són lleis que existeixen. Però, veus, és una monarquia d'aprofitament i de proximitat. Escolta, aquí hi ha un cadàver, utilitzem-lo. Vale? Muy claro. A Londres, per exemple, és il·legal pujar un taxi si tens la peste. Vale? Vull dir que, sí, que li això veig està molt bé sentit, en perquè això en el li tema veig sentit. Covid i això, Sí. pues, esta gent ja ho tenia interioritzat, no? A la ciutat de York és legal assassinar a un escocès dins de les antigues muralles, però només si este porta un arc i fletxes. Si no, no el pots matar. Ah, bueno. Vale? Vull dir, és atenuant, és atenuant. Esta t'agrada a tu, molt, Adrià, perquè a més és una llei molt feminista A ver. i molt d'empoderament Ah, vale. i molt de lluita contra el poder. És que una embarassada pot pixar on vulgui, inclòs el casc d'un policia. Això ho hagués hagut de saber jo fa 3 anys Quien más y atrás, quien menos jolín. ha tenido ganas. I aquí li dius a un policia, perdó, no puc aparcar aquí, que este senyor me molesta, i la multa te la posen a tu. Ah, pero ¿qué policía viste con casco hoy en día? Ninguno. No, a Londres, los bobis, Ah, coño, los vale. bobis Clar. aquells, los això. I recordes que van parlar que Corea del Nord havia posat pena de mort al suïcidi si et sortia malament? Sí, sí. Això ho vam joder. comentar un dia. No Sí, ho sí, vam sí, comentar sí, aquí, sí. ho vam comentar tu i jo fora Sí, d'aquí. Sí. Pues bueno, al Regne Unit és il·legal morir-se al Parlament britànic. Ah, bueno. O sigui, si et mors al Parlament, Te resucitan. no, És- automàticament ve un senyor,
multa o... Per als familiars. Suposo, no sé, és Sí, il·legal. Llavors, si et trobes malament, Hòstia. has d'agafar i dir, bueno, dispensen que em vaig. Això ve d'un tema de que se feien lleis... Clar, quan no hi havia algo que emparés allò, se feia, suposo que no eren lleis, devien ser tipus decrets del seu moment, però es feien per a allò en concret. I clar, què ha passat? Que s'han quedat unes coses tan concretes i tan absurdes al món que, clar, ningú ho ha tornat a fer o no ha tornat a passar, no s'han derogat, però clar, és que és molt raro que torni a passar això. Però si torna a passar, hi ha una llei detrás de tot això, ¿vale? Anem als Estats Units, que és on està la merda de la bona. Aquí tinc quasi alguna... Bueno, tinc un munt, ¿vale? Com vaig de temps? Bé, vas Tu bé. avisa'm. Jo t'aviso. Encara et queda una miqueta. Quan me digues hauríem d'anar acabant, faré l'última i ja està, ¿vale? Vale. A Alabama està prohibit portar un gelat de cono de galleta a la butxaca de darrere del pantaló. Bueno. És una guarrada, sí, però Sí. a més està prohibit, ¿vale? La gente cuando escuchó eso dijo, ¡hala, va! Y ahí salió el nombre. Alabama, molt bé. Gràcies. Pues a Alaska se poden matar osos. Se poden matar osos. Això no és il·legal. Però és il·legal despertar-los per a fer-los una foto. Bueno. Mira, coses d'animals. Coses. Sí. Parlant d'animals, a Arizona està prohibit tenir més de 2 vibradors a casa. Vull dir, te pots masturbar en aparatos, però no pots ser un viciós. Vale. O viciosa, ¿vale? Bueno. No pots tindre més de 2. Tienes que utilizar la escopeta. Este m'agrada molt. Com escriuríeu la paraula Arkansas? La ciutat d'Arkansas, com l'escriuríeu? Jo tal com sona. Con K. No, i en C de casa. En C i en K. Però Arkansas, ja està. Una S, una A, cap... A, Sí, R, tal qual. C... Pues Arkansas és il·legal pronunciar malament Arkansas. Pronunciar, eh? Si tu dius Arkansas, pues igual... bueno, deu ser Arkansas, suposo, Sí, però no sé. si dius Arkansas, pues igual està il·legal. ¿Cómo se dice? No ho sé. Hauríem de saber vale. com pronunciar-se. Has cometido un perquè si delito ahora allí. Segurament. Allí sí, però no estic allí, ¿vale? Claro. Atlanta està prohibit lligar girafes als pals de telèfon o faroles. Per si allò que ha sortit a passejar la girafa i no la pots aparcar a cap puesto, pues tal. Esta m'agrada molt perquè pareix una tonteria, però ojo, a Califòrnia està prohibit prendre el sol en dies de pluja, excepte que el pronòstic sigui de bon temps. És a dir, està plovent i pots prendre el sol si el temps han dit que farà bo, però està plovent. Però si han dit que plourà i prens el sol, te poses a prendre el sol, està prohibit. Vale? Bueno. M'agrada moltíssim. A Carolina del Sud està prohibit los cavalls als hostals. Vale? Excepte si porten pantalons. Ah, bueno. Que aquí vindria el dubte de com, Interessant. que com li posem los pantalons a un cavall. Claro, por A les delante. 4 potes de baix o a les 2 de detrás. Clar. O sigui, Ah, en una cintura molt ampla que li pegue tota la volta No, a i les dos de cobrisque les detrás. 4 rodes, les 4 No. potes, o de detrás cap a baix. De detrás cap abaix. Bueno, això ja queda aquí. Que lo de delante es pecho. Anem a això. A Chicago no està permès menjar a llocs que estan en flames. És a dir, si hi ha un incendi, no... allò de hay tiempo de comer, saps? Aquell del... hay tiempo de comer. Saps aquell del volcán? Sí. De la Palma, hay tiempo para comer. Pues no. Què més? És que n'hi ha moltíssimes. jo començo a posar la sintonia, va. Vale. Ja està. Ostres, doncs me'n queden moltíssimes. Trobo que hem de fer una segona part, Farem una segona N'hi ha part. moltíssimes. A Colòmbia, un pilot no pot fer pessigolles en un plomall a un estudiant de pilotatge. Joder. Bueno, no sé, és que a mi no se'm passaria pel cap tindre a un alumne de pràctiques i fer-li pessigolles en ple directe. Sí. Doncs bueno, acabem No ho sé. en l'última i deixarem peu obert per a pròxims dies. I és que a Dakota del Sud està prohibit dormir a una fàbrica de formatges. Bona nit. Bona nit. M'ha agradat esta. Ara sí, nois, arribem al final del programa. Moltíssimes gràcies per un divendres més, ple de rises, ple d'humor, ple de curiositats i de cabòries nostres. I això Molt sí, bé. ens trobem d'aquí 15 dies. Muy bien. Adéu. Adéu.